Ai, hola ratolí, què hi fas aquí? Hola, vinc que m'ensenyis un plat i un postre. Ah, doncs vinga, som-hi! Dilema servit, i ara que li ensenyo que sigui fàcil, bo i de reaprofitament. Ja ho sé! Tenia un cul de crema d'avellana i hem decidit que en farem gelat. Necessitem, a part del cul de la crema de l'avellana, una miqueta de nata de muntar. La integrarem primer manualment i després ja procedirem a muntar la nata en si. No l'hem de muntar del tot, l'hem de deixar semi-muntada. Aquí el ratolí ja està fent de les seves, però bé, qualsevol cosa que es fa s'ha de provar. Jo tinc una màquina de fer gelats, però comprenc que no tothom la té. Quan tingueu la nata en aquest punt és tan fàcil com ficar-ho en una carmanyola i al congelador. Mentre esperem, anem ratllant el xocolate. I un cop estigui mig pres o, en aquest cas, pres del tot i el deixeu descongelar una miqueta, lo tornarem a batre amb les varilles de muntar i manualment integrarem tots aquests trossets de xocolate. És la clau de la textura.